El secretari general de Joventut de la Generalitat ha visitat Esplugues per conèixer més de prop la realitat de les entitats juvenils del municipi. Eugeni Villalbí ha pogut conèixer les instal·lacions de l'agrupament Escolta Espluga Viva i de l'Esplai Espurnes. Durant la visita, el secretari de Joventut ha estat acompanyat pel regidor d'Esquerra d'Esplugues, Jordi Figueras. Eugeni Villalbí ha destacat el compromís del govern de la Generalitat amb el lleure. També ha lamentat la manca de reconeixement social cap a aquesta vessant educativa. Les entitats de lleure avui en dia a Catalunya gaudeixen, primer que res, cal dir-ho, d'una bona salut. Ho dic perquè massa sovint algú està intentant fer una batalla contraposant models del que moltes vegades és el servei diari que acabem de veure, quan són qüestions diferents. Una cosa és un servei diari, que és un servei, perquè els models d'activitats, la dona s'incorpora al mercat de treball, els nens surten de l'escola i necessiten estar en algun lloc, per tant, és un servei, i l'altra cosa és el que portem durant més de 80 anys amb escoltisme a Catalunya i amb més de 50 amb activitats d'esplai, que és l'activitat educativa de molts joves, no? Villalbí ha recordat que molts dels joves que han passat per esplais i caus s'impliquen posteriorment en la vida municipal. La visita del secretari general ha finalitzat al local d'Esquerra d'Esplugues.